I am gonna stay here for a while. I just need to see you smile. I'm not gonna move from here tonight. Feels so good to have you Merges. Back. Va, som-hi. I just wanna be with you. Oh, oh, oh. I just wanna be with you. Verges, comarca del Baix Empordà. 1.183 habitants. L'escenari de la processó de Setmana Santa més icònica del país. Aquí m'hi passaré 48 hores. Bona nit, Verge! Després de dos anys sense poder-la fer per culpa de la pandèmia, ha tornat aquest any la processó de Verges! Tot i que en algun moment, veient els nervis de Jesús, dic, ai, que aquest any tampoc la podran fer. Ha vingut, Jesús? És entre nosaltres? Arnau, hola. Tot bé? Més tranquil? Home, ara ja ha ressuscitat, no? Ara ja està, no? Sí, segur? Doncs vinga, va, comencem! Quan et diguin que no pots tu... Si per alguna cosa és coneguda la processó de Verges, és per la seva dansa de la mort. Un ritual únic en tot el món. Es creu que l'origen d'aquesta dansa macabra es troba en les epidèmies que van assolar Europa durant l'edat mitjana. I ara, en ple segle XXI, una nova pandèmia ha obligat a interrompre la celebració durant dos anys. A Verges tothom frisa per tornar-la a fer. I jo, per conèixer la gent que la fa possible. Arribo aquí a Verges amb moltes ganes de viure la vostra processó amb vosaltres. Començo a caminar per un carrer i vaig al·lucinar. Hòstia! Veig un tractor, un remolc, a dalt una Mare de Déu. Dic, a veure un moment, si aquesta és la famosa processó de Verges, foto el camp, eh? Com anem? Bon dia, bé. Però he girat, m'he trobat amb aquesta estampa. On la portau, aquesta Verge? Doncs aquí dins, que demà ha de sortir per la processó. Ah! I on l'heu anat a buscar? A l'Eglésia. Està tot l'any a l'Eglésia, només surt el dia del Dijous Sant. O sigui, a veure... La Verge, tot l'any a l'Eglésia, el dia abans de la processó la aneu a buscar i l'entreu en aquesta... Qui viu aquí? La meva cunyada. És vostè? Sí, la portem a casa seva, que llavors venen tota una sèrie de dones que l'engalanen perquè surti ben maca. Quina Mare de Déu és, aquesta? Per posar les flors. No saps quina... Quina Verge és? La del Dolors. La del Dolors. O sigui, perdoneu. Com us dieu? Ramon. Ramon. Vos només sou el transportista? Sí, sí. No sabeu qui, no, la càrrega? I vaig molt a l'Eglésia perquè aquesta vegada fallava. On és en Ramon? Hola, Ramon. Portava la Mare de Déu, però no sabíeu quina Mare de Déu era, eh? Mare de Déu, Mare de Déu... Si la Mare de Déu parlés, diria, Mare de Déu, quin xòfer que m'ha tocat. A veure, et trobo molt fort que un paio de Verges no se sàpiga el nom de les Verges. I tu ajudes en Ramon? Sí. Ah, està bé. Jo sóc el Jesucrist, de la processó. Ara va amb la seva mare. Ara va amb la seva mare. Clar, la dolorosa. No, no, de fet sí. Però no, tu ets Jesús? Sí. El que fas de Jesús a la processó de Verges? Sóc dels grans. Com et dius? Arnau. Hòstia, Arnau. Tio, quan fa que fas de Jesús? El segon any. Segon? Sí. És a dir, tu vas estrenar-te com a Jesús... El 2019. Dos anys. 20 i 21 no hem pogut fer, i 22 hi tornem. I, escolta, dia abans, nervis. Una mica. Sí? Una mica. Arnau, esclar que estaves nerviós. Home, tu fas de Jesús. Jesús és el prota. Ramon, ho sabies, que el prota es diu Jesús?
A veure, havies d'estar tranquil, Arnau. En el cas de sortir malament, què és el màxim que et pot passar? Que et crucifiquin. Pensa que si surt bé, també. I tu et deixes assessorar pels altres, els teus predecessors que han fet de Jesús? Sí. Aquesta tarda hem quedat aquí a la plaça amb els tres anteriors Jesús abans que jo. O sigui, aquesta tarda aquí a la plaça hi haurà quatre Jesús. Quatre Jesús. A quina hora? A les 6. Em diu, escolta'm, avui a la tarda hi ha trobada de Jesusos. Quatre Jesusos. Dic, ostres, pòquer de Jesusos? Dic, home, dic, això no m'ho vull perdre per res del món. Es pot muntar un bon Cristo allà, eh? Doncs va, ens veiem. Ens veiem després. Que vagi molt bé. Salut, vinga, eh? Vinga, merci. Vinga, adéu, adéu. Adéu, adéu. I després, allà, en un carrer, em vaig trobar amb en Vi. Hòstia! Perdona. Hòstia, quin desplegament! Mira això. Hòstia. Es passa una engruna? Alguna borla? Perdona, para tu. Com et dius tu? Em dic Vi. Vi? Sí, em diuen Vi. Hòstia, és que baixava. És per la professora, això, collons. Què vol dir? Bueno, una eina importantíssima. Això? Sí? Això és per netejar tota la merda que deixem anar a les menages. Tota la merda que deixem anar a les menages? Sí, tenim un pis col·labis i ens ho muntem bé. I tu ets menage? Sí. Ah, molt bé. Sí, sí. Fantàstic. Menage. Menage. Menage, que m'han cuidat una mica la intendència. Sí. Hòstia. Carrà Tiberis i d'allò. Perdona. No et conec de res, però per la manera que t'expliques això, tinc... Què? No, que tinc la sensació que sí? A tu això dels menages t'agrada també una mica per la festa, pel... Absolutament. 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 És que hi ha hagut cada carcant que... Han passat de grosses, eh? Sí, hi ha hagut menages carcants. Però molt. Això ara ja no passa tant, perquè, collons, mira d'anar controlant, però s'ha aixecat bastant el canti. S'ha aixecat bastant el canti. Saps què passa? Nosaltres sortim a la tarda, que és on te fotem el lluïment màxim, que fotem unes filigranes, unes històries, sí, uns cruzaments, sí, unes exhibicions. Hòstia. Vale? Sí? Sí, sí, sí. I després parem i esperem al vespre. Sí. Aquest impàs a vegades és una mica punyetero. Val. I això, vale, fa que potser quan es surt a la processó del vespre... els menages... Hi ha hagut vegades, eh? Sí. Això era antes, eh? Antes. Ara no. No, ara no. Ara no. Sí, que poder la fila no era... Hi ha una ensopegada. No era recta, diguéssim. No gaire. On és en Vi? O sigui, a veure, les menages, els armats de verges, us agrada aixecar el canti? No, home, a veure, estem parlant de soldats romans, eh? Vull dir, sí, home, no, està bé, clar, no són l'escolania de Montserrat. Vull dir, soldats romans, i és això, bacanals, tiberis, menjar i beure. Clar, les menages que voleu que beguin menta poleo. A més, trobo la mar de normal que un tio que li agrada aixecar el canti es digui Vi. Tu vas fer de menage, encara en fas, sí, no? Sí, de menage només, I, només de menage. Tu no m'has saltat la dansa de la mort? Que va, no m'ha llamat, el vestit no m'ha triat. Te tria el vestit, què vol dir? Els vestits no es poden modificar. Els esquelets? Sí, els vestits són a la mida que són. Ah. Doncs si tu vols saltar, t'has de provar el vestit. T'ha d'anar bé? Esclar. I amb 39 o 40 anys hi va haver un forat. I el que m'aprovava el vestit, estava darrere. Era com el vestit de l'Spiderman, eh? Saps l'Spiderman? Que li vaig... Perfecte. A mi el vestit me va triar. Jo ho vaig notar. Em va triar. Va triar, va dir, noi. Sí. Som un. Som carn i ungla. Som carn i ungla. I se'm va fotre darrere. En Jaume va posar la cremallera. Zzzzt. Sí. I al cap d'un minut de silenci, que devia pensar, com li dic, que no. Va tocar aquí una mica, va dir, et fa bossa. I jo, com vaig sentir, et fa bossa, vaig pensar, nano, ja està. No t'ha triat, no em va triar. I o sigui, per saltar, per ballar la dansa de la mort, els vestits t'han de triar. I a tu, Vi, no et van triar. M'imagino en Vi provant-se el vestit d'esquelet, allà forçant, amb la calavera, i el vestit li va dir en Vi, tu, Vi, or not to be. Tu, Vi, no. No.
Tubí, no! I llavors en Vi em va deixar que l'acompanyés fins al local de les menages. Aquí. Ah, bé. Aquí. Uau! Sí, eh? O sigui, totes les llances... Sí, sí, les que farem servir. Mira, mira, mira. Mira'ls, mira'ls, mira'ls. Tots aquí a punt. Hola, eh? Hola. Com estem? Bé. Passo per aquí, eh? Passa, passa. Vosaltres, què feu dins dels menages? Jo sóc una... un estendard i ella és una soldat ras. Tu ets soldat? Sí. I? Un estendard. Un estendard? Sí. Com us dieu? Gemma. Gemma i? Maria. I Maria? Som mare i filla. Es nota, filla? No? Ah, doncs es nota una mica. Sí, no? Bueno, ella i jo som el primer any que podem, que podem no? fer de menages. Com? Sí, sí, no es podia abans. No, no era permès. Per què? Perquè som dones. Oh! O sigui, perdoneu-me, és la primera vegada que poden fer de menages dones? Sí, sí. És el primer any. Des dels 4 anys que anava desmuntant totes les escombres i fregones de la meva mare fent el menatge, i 40 anys després puc ser-ho. A mi la meva mare al final em deia, vols deixar estar ja la fregona? Que tu mai podràs ser menatge. Què vas pensar quan et van dir, pots ser menatge? Què vaig pensar? Jo seré menatge. És que encara no m'ho crec. Encara quan obro la caixa i veig la cuirassa i dic, no pot ser, però sí, està passant. Està passant. És la meva. És la meva. Que jo crec que m'emocionaré en algun moment, eh? És que és inevitable quan sents la banda, quan l'estava com canta, les llums, la gent, la Ramó. És que... T'he somiat en aquest moment? És que cada dia des de que sé que puc ser menatge. Sí, i tant. Portes dins. Ho portem dins des de petits, com, no? Com veus a la mare així, que parla d'aquest... Té una il·lusió que, clar, veure-la ella així, pues a mi també, no? Em fa feliç. I poder-ho fer amb ella, encara més. On són la Maria i la Gemma? Mira-les. Les primeres dones menages de la processó de Verges. Escolta, Maria, amb quina passió em vas parlar del teu somni de ser menatge. Jo me l'imagino de petita desmuntant pals d'escombra i fregona, ella petita allà, prom, pom, pom, prom, i la seva mare dient-li, Maria, treu-t'ho del cap, que tu mai podràs ser menatge. I ella, vull ser menatge, mama, digue'm un sol motiu pel qual no pugui ser menatge. Mira, Maria, tu no pots ser menatge perquè ets massa petita per aixecar el canti. Jo només he faltat un any per la processó. I va ser l'any que va morir el meu avi. Estava treballant, jo treballo en un hospital, em va trucar la meva mare just quan estava a mitja processó a la tarda i el meu avi va tenir un atac de cor. I aquell dia em vaig quedar a donar-li la mà, acompanyar-lo, fins que es va morir. Quan vaig trucar la meva mare no va poder venir a despedir-se. Ella estava aquí a Verges, no? I quan la vaig trucar li vaig dir, mare, el teu pare s'ha mort, l'avi s'ha mort. Sentia, no?, els tambals de la mort. El telèfons del telèfon. Sí, i és inevitable que cada any m'emocioni quan ho sento, perquè, bueno, jo crec que ell va decidir marxar aquest dia. Crec, inclús, que la mort passava per davant de casa seva quan ell va morir. És que m'atreviria a dir això. Maria, quan es deixa algú estimat, sempre és un moment molt dolorós. És allò que diuen que la mort mai estem preparats per rebre-la. I és veritat. Però escolta, Maria, per algú de Verges, que viviu amb tanta passió el Dijous Sant, morir aquell dia, mentre la dansa de la mort passava pels carrers del seu poble, perdona, eh?, però trobo una mort molt maca. Molt. I és més, estic convençut que el teu avi, sigui on sigui, deu estar orgullosíssim de veure que la seva neta i la seva besneta, dues dones, són menages de la processó de Verges. Parlant amb
la Maria he descobert que la gent de Verges té una relació especial amb la mort. Aquí, com a tot arreu, la mort es plora. Però és que, a més, des de fa segles, la mort també es balla. Demà, la Maria i tot Verges tornaran a sentir el so del tabal, recordant-nos que la dansa de la mort ha tornat. Però, sobretot, que la vida continua. I després, a la tarda, dic, vinga, va, cap a la trobada de Jesusos. Mira, aquí a l'Arnau. Arnau! Sí. Què diu? Hola. Què? Com anem? Molt bé. Trobada de Jesús. I tant. Sí, sí. L'alcalde. Sí, sí. Home, jo mateix. L'alcalde de Verges, jo l'he vist per la tele. Sí. L'Arnau, l'Ignasi, que ja el conec. L'Agustí. I Aureli, per servir-vos. Aureli, o sigui, tinc aquí quatre Jesús. Els últims, sí, els últims quatre, Jesús. Sí. Puc seure aquí amb vosaltres? I tant. Sí? I tant, benvingut. Passo cap aquí. Sí, així, ah, mira. Ah, mira, veus? El que li estàvem dient ara a l'Arnau, que és un paper que és veritat que comporta molts nervis, perquè ets el paper una mica el protagonista de tot plegat. Tan nerviós. Una mica sí, ja. S'acosta ja el dia i hi ha nervis, hi ha nervis. Ho has fet només una vegada. Recordes els nervis que vas passar? Buf. Buf. Per desgràcia, sí que els recordo. Però va ser algú... Sí. Bestial, el que vaig passar. I al final va sortir tot bé, però... Bueno, final... No volia sortir de ficció, eh? No? No. No, no. Diu que es vas trobar amb un... Sí, amb una crisi. I ell es va plantar allà que deia que no... No podia sortir. No puc sortir de cap manera. No podia sortir. La plaça plena. Sí, allò que... Sí. Les dos i... Dos quarts de tres de la matinada. A punt de finalitzar la processó. L'últim tall. No, la crucifixió, no. Sí. El protagonista Jesucrist. Tothom va, surt, i no hi havia manera. I tota la gent esperant? Tothom allà, i agafa l'Ignasi i em diu, anem. El vaig agafar gairebé per força, i el vaig plantar la creu. I n'hi van passar els nervis gairebé per força. Per força. On són els quatre Jesusos? Ah, mira'ls. Ignasi, any 2019, moment àlgid, la crucifixió, la plaça plena de gom a gom i el nen que no vol sortir. Imagino l'Ignasi allà, Arnau, que has de sortir, que si no ens penjaran. Diu, no, no, sou vosaltres els que em voleu penjar a mi, eh? I llavors l'Ignasi, l'alcalde, va fer un decret d'alcaldia i diu, mira, Arnau, et parlaré molt clar. Si surts, et crucificaran de mentida. Si no surts, et crucificarem de veritat. Per anècdota la seva, quan el van penjar aquell any, i els jueus, amb torxes, perquè feia molta fred. Feia molta fred. O sigui, et van acostar les torxes, sí, teies de foc? Teies, ja per escalfar-te? Ah, exacte, per escalfar-me, però esclar, la tramuntana em van depilar. Jo, portant la creu, aquí al costat, en el carrer Major, me va venir un apretón, així es portant la creu, i estava passant per davant de ca la meva àvia, i vaig haver de deixar la creu així amb doble fila, amb els quatre intermitents. Ja feia rato que me'l sentia, que anava fent llengots, i vaig entrar a ca la meva àvia amb un moment a alliberar-me. Sí. O sigui, a veure un moment. Fent de Jesús pot passar que et depilin amb torxes, que a mitja processó hagi de deixar la creu perquè et ve un apretón, que a la crucifixió resulta que no vol sortir. Perdoneu-me, però més que la passió de Jesús, sembla que esteu fotent la vida de Brian aquí, eh? Es respira, en el poble, que hi ha ganes de processó, hi ha ganes de Dijous Sant. El Dijous Sant tot el poble va unit. Això realment és així. Tu pots estar en amistat amb algú, aquell dia tothom va a la una. I actuem aquí 500, entre 450 i 500 actors, però és que hi ha un munt de feines a darrere que no es veuen, que és tot un poble implicat. Mira, ara és estar emocionant. És tot un poble implicat. Hòstia. Fa plorar, sempre. Amb aquesta emoció ja m'esteu, sense paraules, descrivint què vol dir per vosaltres aquesta setmana. És que... Sí, sí, sí. Salut. Salut. La processó de Verges és això? La processó de Verges és això.
Escolta'm, Ignasi, per la processó, a Verges, aneu tots a una. Tot un poble unit. I quan vas dir això, l'Aureli es va ben emocionar. Mireu, sabeu allò que diuen que hi ha vegades hi ha coses que no es poden explicar en paraules? Doncs, Aureli, la teva emoció i els teus silencis, sense paraules, em vas explicar molt bé què és per vosaltres la processó de Verges. Ho vaig entendre tot. Us deixo, que segurament teniu coses a parlar, no? Que vagi bé. Vinga. Que vagi bé, eh? Salut. Adéu. Sí. Adéu. Força. Vale, tio, eh? Som-hi. Merci. Adéu. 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 You said it's 2-1, but you're giving me none. You said it's 2-1, but you're giving me none. Burro, espera, espera. Ei! Hola, perdona. Hola. Carai, quin un? Sí, ja. Molt bé. Griset. Com? Griset. Griset? Griset. Hola, Griset. I tu com et dius? Fermí. Fermí. En Fermí i en Griset. Ah, això. Molt bé. Hosti, em mira molt fixament, no? Està nerviós. Està nerviós? Està nerviós. I per què està nerviós? Sí, perquè ell està tan tranquil aquí al pati, pasturant, i ara aquests dies està... que ha de sortir a fer la processó. I clar... Ah, perdona, en Griset surt a la processó? Surt a la processó, sí. I tu creus que per això està nerviós? Sí, i tant, ja ho sap ell. Clar, sí? Jesús li puja a cavall i no hi està... Un moment, Fermí, un moment. Hosti, però el que m'ha quedat l'atenció ara és això. Hosti. Ja, no, respallar. Ah, sí, no, i trauràs la pols, no? Vas sí, a sentir? I tant. Ah, d'acord. Va. Però una cosa, Jesús puja a cavall d'en Griset? Ah, això. Si no s'esquiva. Què vols dir? Home, que s'esquiva una mica i si comença a tirar coses no hi puja. Pot passar? Pot passar, sí. Ja ha passat alguna vegada. A l'Ignasi va fotre a terra, el que feia abans de Jesús. El va fotre a terra amb la processó? Sí. Al moment de començar. I però quan s'esvera, què fa? Sí, mira, comença a tirar coses. Ah, però tira coses, sí, també? Sí, també tira coses. Tinc panorama. Només falta que em diguis que mossega. I mossega. I mossega. Ha vingut en Fermí? Hola. Ha vingut en Griset? Ostres, hauria sigut molt bo que hagués vingut, eh? Trobar-lo aquí assegut, amb una cadira, cada vegada que aplaudís, aixecaria una polseguera de por. O sigui, a veure una cosa, Fermí. Fent de Jesús, et poden depilar amb unes torxes, que t'agafi un apretón, eh? I a sobre, que un burro et mossegui, et foti coces o et tiri terra. Arnau, no entenc per què estaves nerviós, tio. No ho entenc. És que no en tens cap motiu. Perdoneu-me, eh? Però fer de Jesús en aquest poble és un autèntic ovari, eh? Teniu algun truc perquè no el foti terra? És a dir, alguna tàctica? Que li pugi cavall i arriar. És a dir, si que Jesús... Si li puja cavall... A últim moment. A l'últim. I creuar els dits. A veure, Fermí... El truc perquè en Griset no tiri a terra a Jesús és creuar els dits. Dit d'una altra manera, és que pugi i si cau ja el collirem, no? Escolta, Fermí, no pots deixar el destí de Jesús en mans d'un burro. Perdona, Fermí, que no ho veus. Ja t'hauria de sortir de dins. Què serà el següent, Fermí? Eh? Deixar el destí de la humanitat en mans de burros? Home! Bueno, Trump, Putin, Kim Jong-un... Gairebé m'estimo més en Griset, eh? Fermí, que vagi molt bé. Molt bé. Griset, porta't bé demà, eh? Que vagi bé, Fermí. Molt bé. Vinga. Adéu. Adéu. I llavors s'anava fent fosc
i allà a l'església faig una cantonada i em vaig trobar cara a cara amb la mort. Ostres, quina formació. On teniu? No m'ho digueu. Assajar. Sí. Qui sou? Jo la bandera, jo sóc l'Adrià i faig de bandera de la dansa de la mort. Ah! I tu ets el... En Martí i faig de tabal de la dansa de la mort. Jo em dic Marçal i sóc la Valla. I la Valla, clar, clar, tio. O sigui, però no, sou els grans dels de la dansa de la mort. Així, sí, sí. Hòstia, el tabal... Pot... Hòstia, el tabal, tio, mira, mira. Hòstia. Ja hi sóc, eh? Hòstia. Clar, clar, tio. Responsabilitat. Responsabilitat, Martí. Ja, si jo la cago, tots van a terra. Hòstia. Ha vingut la mort? Hòstia, foteu respecte, eh? Sí, vosaltres sou la mort perquè els vestits us van triar. No com d'altres, eh, Vi? O sigui, Martí, si tu amb el tabal la cagues, tots a terra. Si en Griset s'esvera, Jesús a terra. Si les menages aixequen massa el canti, tots a terra. No teniu la sensació que en aquesta processó tot penja d'un fil? Que tot surti bé, això sí que seria un autèntic miracle. Sí, tu portes la dalla, perdona. La dalla és la... Sí, la dalla, és... tal com bueno, diu aquí la inscripció, sí, ah, ni mini parco... Què vol dir? La mort no perdona a ningú, és a dir, arribarà a tothom. Aquest silenci que creem per allà on passem, no? En aquest sentit, al llarg de la processó, és absolutament brutal. Demà ho veureu. I, de fet, la gent es dirigeix a nosaltres no com a vegades la dansa de la mort, sinó com la mort. No? Llavors, sí, doncs, sou la mort. Curiós. Sou la mort. Sou la mort, exacte. Què diu el teu... Ja, anem posant-nos a acabar de ser macabres. En una part tinc la de Nemini Parco, també. Nemini Parco, Nemini, no perdono. I el temps és breu. I el temps és breu. Ja. El tempus fugit, no? Sí, sí, sí. El tempus fugit. I amb aquesta simbologia d'així, doncs dius, disfrutem-ho, perquè no sabem mai quan ens pot arribar. Segurament és un tòpic, però és el que hem de fer. Jo penso que és li hem de donar sentit a la vida i passar-ho bé, disfrutar-ho, doncs això que no sabem. Paraula de la mort. Amén. Hòstia! Hòstia, tio! No m'ho facis, això! Hòstia. I atenció al consell que ens ha donat la mort. Gaudeix de la vida perquè en qualsevol moment et vinc a buscar. Ostres, és maco, això. La mort ens diu que gaudim de la vida. Martí, Marçal, Adrià, espero que ens tornem a veure, però que sigui d'aquí molts i molts i molts anys. I després es fa de nit, vigília de Dijous Sant, assaig general. Mira, l'Arnau, a dalt de la creu, el moment de la crucifixió. Mira. Hola. Ei, com anem? Bueno, estressades. Estressades? És que us sent aquí fent com reunió. Què estàveu fent? Puc preguntar-vos-ho? Estàvem a veure com apagàvem un foc. Apagar foc vol dir que alguna cosa no anem bé. Exacte. Més o menys, sí. Exacte. Sí? I llavors, de què us n'encarregueu vosaltres? Bueno, anem una mica al cap davant de la direcció. Ah, direcció? Sí. Això és la direcció de la processó? Bueno, una part, eh? Una part. Però com et dius, perdona? Rosa. Rosa. Núria. Anna. Acabo de veure ara un moment l'Arnau fent l'assaig de la crucifixió. Sí. Anna, bé o no? Sí. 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 Estava nerviós. Molt nerviós, eh? Molt. Hòstia, l'Arnau estava molt nerviós a l'assaig. I quan veieu que, per exemple, l'Arnau, que té nervis i que això, què li faríeu? Saps allò, aquella cosa? Fotre una hòstia. És que no m'ho has dit, és que fotre una hòstia. Ai, ho sento, però és que és veritat. On són les directores? Hola, com estem? Sí, quan veieu a l'Arnau nerviós, li fotríeu una hòstia.
Sí, que el depilin amb unes torxes, que li agafin un apretón, que un burri el foto a terra i a sobre que les directores li fotin una hòstia, eh? Més que la processó, per Arnau, sembla que li estigueu muntant el comiat de solter, eh? Per què no ho vestiu de sevillana i el passegeu pel passeig marítim de l'Estartit, eh? I si demà alguna cosa falla, el responsable sou... Què passarà? Si bueno. Volem tres creus i ens penjaran. Ens crucificaran. Sí. Si la cagues o fas alguna cosa mal feta, crucifica'l. Crucifica'l. Sí. Ves a futbol, i els àrbits queden crucificats cada partit. Sí. O sigui, aquí, Verges, crucifiqueu a tothom. L'àrbit pita un penal en contra, crucifica'l. L'alcalde no compleix una promesa electoral, crucifica'l. En Tomàs Molina s'equivoca amb el temps, crucifica'l! Una cosa, us està agradant el programa? O vaig passant cap a la creu? Crucifica! Vinga, que vagi bé, eh? Vinga, va. Mira, mira. I després començo a seguir l'assaig de la processó per tots els carrers. És impressionant. A cada carrer passen coses. Ei, hola! Hòstia, espera que m'he trobat a casa. Qui sou vosaltres? Els Menages. Els Menages. Els Menages. Ah, molt bé, molt bé. Per un costat, l'Arnau i tot el sèquit portant la creu. A l'escenari de la plaça Major, assajant la passió. Com el veus, l'Arnau? Bé, bé, jo crec que anirà bé. I llavors em vaig trobar amb els nens i les nenes de la dansa de la mort. Mira! L'assaig de la dansa de la mort. Ei, hola! Esteu assajant? Ei, com et dius tu? Bernat. Bernat, estàs suant? Una mica. Una mica. Mira, en Bernat. Hola, eh? Ei, hola! Mira, mira. I tu com et dius? Júlia. Júlia, i què? Com ho portes? Bé. Demà serà el primer dia que saltaràs? Sí. El primer? I què? Què? Emocionada. Emocionada, emocionada. Hola, com et dius? Nora. Nora, i tu com et dius? Júlia. Júlia. Oh, la Júlia porta el rellotge... Sense broques. Sense broques. Què vol dir? Que la mort pot arribar en qualsevol moment. És la primera vegada que saltes? Sí. Sí, i què? Molt nerviosa. Molt nerviosa. Bueno, molt bé. Espera, hi ha aquí al darrer. Hola. Ei. Sí. Com et dius? Mar. Marc. És la primera vegada? Sí. I què? Bé. Molt calmat, no? Sí. És que aquí hi ha molts de nervis. I tu no? No. Oi, tot ell. On és la Nora, la Júlia, l'altra Júlia i en Bernat? Què? Estàveu nerviosos, eh? I nervioses, eh? La primera vegada que saltàveu, quins nervis, eh? La Júlia diu, estic emocionada. I en canvi hi havia un tal Marc, la Marc de tranquil. Li dic, estàs nerviós? Diu, no, jo què va, de què? Dic, home, però vindrà molta gent de fora a veure. Diu, bueno, sí, no sé, que vinguin, jo què sé. Dic, home, dic, però escolta, no et fa cosa? Diu, què vols que em foti? Directores, si en un futur voleu un Jesús que no es foti nerviós, en Marc. Tanto segur, tanto segur. Vagi bé. Continueu, eh? Sí, te voler. Endavant. Merci, adiós. No els mirem més, no els mirem més. Perquè ho hem de veure demà. El dia abans d'una estrena sempre és envaït pels nervis i per les ganes que tothom vegi allò que has estat preparant durant tant de temps. A la gent de Verges li ha costat molt arribar fins aquí. I per fi demà és Dijous Sant, nit d'estrena. Tothom als seus llocs. En 24 hores,
comença l'espectacle. When you run that far, I would be your shield. I could brave the scars you won't need to heal. L'endemà al matí em llevo Dijous Sant, el dia més important de Verges, i a davant de la farmàcia em vaig trobar amb en Josep. Ei! Hola! Hola! Hola, com estàs? Oh, carai, molt bé! Molt bé, com et dius? Josep. Molt bé, Josep. Què portes, Josep? Mira. Què és això? Ah, un cartell! És un cartell que ve de la processó. O sigui, veig que reparteixes programes. Sí. Molt bé. Quants programes has de repartir, tu? Els que tinc aquí. Quants són? A veure, 50 o 100. Tu ara aquests dies, sí, que hi ha tanta pressió, sí, com ho vius, això? Home, pressió no. La pressió ha de tenir el Barça. Nosaltres ho fem amb aquesta il·lusió. La pressió l'ha de tenir el Barça. Sí. On és en Josep? Ei, Josep! O sigui, a veure, la gent de Verges amb la processó no han de tenir pressió. La pressió l'han de tenir els del Barça. Sí. Em sembla boníssim, tio. Boníssim. I tant. Home, que guanyen molts calés. La pressió que la tinguin ells. I a vegades, quan veus com juguen, en crucificaries a més d'un. Vosaltres sí que sou un equipàs. Fem l'alineació. L'alineació, un moment. A la porteria, en Ramon amb el tractor i la Mare de Déu. Porteria coberta. En defensa, línia de 4, els 4 Jesusos, no passaria ni Déu. Al mig del camp, doble pivot, en Griset repartint coses i en Josep repartint joc, que està acostumat a repartir cartells. Per les bandes, els extrems, la Gemma i la Maria, l'Aitana Bonmatí i l'Alèxia Putelles de les Menages. I en punta, el trident de la mort, Nemine Parco, no perdono a ningú. I a la banqueta, les entrenadores, les tres directores, cagant-se amb l'Arnau, crucifica'l! Ah, escolta, Vi, suposo que ho has vist, que t'he deixat de suplent. Però és que així pots anar aixecant el canti. Veig que moltes ganes. Sí. Sí. Tot està a punt. Tot està a punt. Ara penso que demà es no del matí engega tota la maquinària perquè hem de preparar informació. Hi ha molts preparatius, són 4 mesos de feina, preparatius... Cada graveïda, a més, es sent la seva processó per dins. Ostres! O sigui, aquí la processó va per dins, també. Sí. I llavors en Josep em va deixar anar la que per mi és la frase. La frase que ho resumeix tot. Als veïns de Verges, la processó ens va per dins. Ostres, aquí a Verges aquesta frase, aquesta dita, té més sentit que mai. Josep, la processó de Verges que ve tantíssima gent de fora, coneguda arreu del món i que a tothom deixa meravellat, estic convençut que és gràcies a la suma de totes les processons que porteu per dins. Segur. Josep, que vagi molt bé. Gràcies. A tu. Té el programa, que el necessites. Vas a la farmàcia. Vinga, Josep. Que vagi molt bé avui, eh? Adéu. We can't go driving in an automobile. But come on, darling, grab my hand. 'Cause we can go wandering under the moon. I després, a la plaça Major, veig una porta oberta. Dic, deixa-m'hi entrar. Hi ha gent. Ui, hola, com anem? Bones. Ostres, el vestuari de la processó. Sí. Ui, que bé. Aquí tot hi ha... Tot el que són personatges. Ah, com es diu vostè? Maria. La Maria. Maria. Jo, Àngels. Àngels. La Dolors. I Dolors. Sí, perdona. Hola, Dolors. Hola. I elles dues d'on són les cara... Jo ho vaig fer molts anys, però ara ja no puc. Sí. Ella va ser la que em va substituir. I ara la responsable és la Dolors, responsable absoluta. Si tot va bé, l'èxit és de tothom, dic jo. Sí. I si va malament, la culpa és seva. Molt bé. Oh, carai, Maria, molt bé. Aquesta és molt bona. Quants anys vau ser la responsable de vestuari? Quasi 50. 50? La postguerra,
era misèria punyetera, vestits de qualsevol manera. I jo, com que he vist aquella gran misèria i veig el que és ara, t'he de dir que no passo pel carrer orgullosa de la professora de Verges, eh? Perquè quan jo era petita, anaves a un lloc i deies, no entens, i de Verges, i dius, ah, aquell poble que us disfarceu dues vegades, feu dos carnavals de vosaltres. Aquí us havien arribat a dir que era el poble que us disfarçava dues vegades. Sí. Per carnaval, fèiem dos carnavals, i per Setmana Santa. Sí. I ara penso, mira, au. Foteu-vos, ara. I ara? Ara no, ara ens envegen. Ara ja n'hi ha algun que ens ha copiat. No dic de nom, perquè llavors me critiquen, me fotrien crit. No, no ho digueu, no ho digueu. No. Però d'on era aquest? De l'escala. De l'escala, ja ho ha dit. On és la Maria del vestuari? Hola, Maria. Abans n'hi havia que se'n reien, de la processó de Verges, i ara fins i tot hi ha algun poble que us han copiat, eh? No, no direm el nom del poble, eh? No. Es diu el pecat, però no es diu el pecador. A veure, anem a parlar clar. Oi que Verges no feu anxoves? Doncs que cadascú es cuida de lo seu. Quan va arribar la pandèmia i van dir aquest any no hi haurà processó. S'ha decidit que no n'hi pot haver. Vaig plorar de bé, eh? Vaig pensar, un any passa, dos aguanta, tres la perdem. Què significa per vos la processó de Verges? Què és? No ho puc definir. No ho puc definir perquè... No ho sé. No tinc paraules. Sempre dic que un orgull, una satisfacció. És la meva professó. De tots, però és la meva. Estimo molt la professora i el meu poble. És la meva manera de ser. I no puc dir res més. Sento que hagi hagut d'acabar així, però m'emociona. Perquè vol dir que us l'estimeu molt. Sí. Molt. Ha estat molta part de la meva vida. I és. Maria. Us estimeu molt el vostre poble i us estimeu molt la processó. Més de 50 anys encarregada de vestuari, heu vist com la processó de Verges creixia i si ha crescut és gràcies a totes les Maries que hi ha al darrere. Maria, parlant amb vos, vaig veure claríssim que aquí no només la processó us va per dins, sinó que sobretot, sobretot, la porteu a dins. Concretament, aquí. Tinc moltes ganes de viure-la. Moltes. Ja t'agradarà. Segur que sí. Doncs està ben segur que sí. Veuràs el que és capaç el poble de Verges. Quedaràs, jo no et diré si t'agradarà, si ho faràs, si trobes que ho fem ben fet o ho fan mal fet, no ho sé. Però tothom hi posa el cor i aquí veuries que fins a les rates treballen, a tothom. Petits, grans i vells. Que vagi molt bé. Moltes gràcies. Gràcies, eh? Gràcies. Vinga. Adéu. Adéu, adéu. I ja de nit, la llum de les torxes il·lumina els carrers de Verges. Oh! Mira. Faltava molt poquet perquè comencés la representació de la passió. Mira. Gent fent cua. Mireu quina cua. Quina cua per entrar. I aquí dins, ultimant-ho tot. Mira, aquí hi ha l'equip tècnic. Directora, què? Vas bé o no? Així. Anem. Oh, quin ambient! Ei! Unes corredisses, tothom allà preparant-se a últim moment. Mira-la, la Maria! Esteu aquí supervisant-ho tot, eh? Que sí, però callo. Callo. Que ho diu molt. Gràcies. Va. Vinga. Ei! Hòstia, mira que he enganxat. I entro en una sala i veig l'Arnau estirat en una camilla. Dic, ja està, el nen ja se'ns ha marejat. I no. Resulta que l'estaven maquillant. Arnau, tio. Hola. Com estàs? Bé. Tio, què? Falta molt poc ja, eh? Massa poc. Hi ha molts de nervis ara. Has pres camamilla?
He pres, què he pres? Valeriana. Això. Què has pres? Una valeriana. Valeriana. Bueno, unes quantes, eh? Unes quantes valerianes. Arnau, quantes valerianes et vas prendre? Moltes, sí. Valiums, també algun? No? Tranquimafin, ho toques, aquest tema? No? Jo crec que no t'has tranquil·litzat ni l'anestèsia d'elefant, tio. I de cop, a Verges, es fa el silenci. Només se sent el tabal de la dansa de la mort. Anem, perquè està a punt d'arribar en Fermí amb en Griset. I això no m'ho vull perdre. Anem. Fermí. Què? Com anem? Nerviós. Nerviós. I en Griset? Encara més. Encara més. He fet beure un litre de camamilla. Què? Un litre de camamilla. Aquí? En Griset. En Griset? Per tranquil·litzar-lo? Per tranquil·litzar-lo. Hòstia. Mira'l. A l'Arnau, no el coneixia. Mira'l. Què? Masses nervis, molt d'agòvio. Allà dintre, massa gent. I... Sí? Bueno, respira, tio, respira. La representació estava a punt de començar. Veig l'Arnau parlant amb en Griset. Estaven decidint si pujava a sobre o no. A la processó de Verges. No puges? No. No, no es deixa. No vols provar-ho? Millor no arriscar i tirem així. Dic, Arnau, què, no puges? Diu, no, no es deixa. Millor no arriscar, tirem així. Vaig amb en Griset, dic, què, no puja l'Arnau? Diu, no, no es deixa. Millor no arriscar, tirem així. Mira, cap a dins. I ara ve tot el poble. És Diumenge de Rams. I comença la passió. Més de 500 actors i actrius a escena, 1.000 persones de públic, entrades exaurides des de feia dies. És espectacular. I a les 12 en punt de la nit, arrenca la processó. Les menages amb els seus vestits lluents, brillant a la llum de les torxes. Sentiu l'acusació que aquests fem contra vos? Poc sou de vos, cuidadors! L'Arnau fent de Jesús, portant la creu a les seves espatlles, envoltat d'insults i crits de tot el seguici. I em diuen, Quim, no et pots perdre el carrer dels Cargols. És un carrer on tots els veïns i les veïnes fan torxes amb closques de cargol per il·luminar el pas de la processó. Mira. Tothom va encenent les espelmes i tothom comença a encendre els cargols, que duren molt poquet. El temps just perquè passi la processó. Mira tot el carrer com va quedant. És maquíssim. Uah! I és fascinant veure passar la processó tan a prop, en un lloc tan màgic. Devots! Devots cristians i cristianes! Acompanyeu amb devoció els passos de Crist, nostre Senyor! Thank you.
I de cop, a Verges, es fa el silenci. Només se sent el tabal de la dansa de la mort. Veure saltar els esquelets, veure ballar els esquelets, la dalla avisant-nos que ningú se'n salvarà. El rellotge sense broques, dient-nos que en qualsevol moment la mort ens pot venir a buscar. Escolteu-me, és que ara mateix pell de gallina. És impressionant. Mireu, jo us vaig conèixer el dia abans de la processó. He viscut amb vosaltres tots els preparatius. I us seré molt sincer. Va haver-hi un moment que vaig dir... Ostres, vols dir que sortirà bé tot això? I ara he entès perquè sempre surt bé. Sí, perquè hi poseu molta il·lusió, molt d'esforç, i perquè sou un engranatge perfecte i que tots aneu a una. I així no pot fallar. I no va fallar. Gent de Verges, he passat 48 hores al vostre poble. Moltíssimes gràcies per haver-me deixat viure amb vosaltres el vostre dia més important de l'any. Ah, i una cosa. Molts de vosaltres m'heu dit que no teniu paraules per explicar què és la processó de Verges. Doncs mireu, ara sóc jo el que m'he quedat sense paraules per explicar-vos tot el que he sentit. Gent de Verges, sou molt bona gent. Moltes gràcies! Directores, com heu vist això? Tirem directe crucifixió, eh? Ah! Crucifica'l, nen. Crucifica'l? Com ho va fer el Cristo jove? En tenim per 15 anys, d'aquest. 15 anys de Jesús, eh? M'acabo de fotre nerviós. Josep! Hola! Què? T'has regalat això. Ostres, cartell! Sí. Mira, mira, en Josep repartint tríptics de la passió de Verges. Marc, què, tio? Vas passar nervis? Quan? Maria, escolteu-me, aquests que volen copiar la processó de Verges, què els hi faríeu? Crucifica'l! Crucifica'l!